La redacció del text queda regular pel secte continua endavant després d'incorporar les esmenes proposades per diferents ajuntaments com els de Tarragona, Vilaseca, Salou i Constantí, entre d'altres. Unes propostes que tenen com a grans demandes la millora de la coordinació de les emergències i la de la informació a la població. Des dels municipis creuen que aquest és un pas endavant però encara no definitiu, ja que demanen que s'aclareixin aspectes com qui ha de coordinar les emergències. Que ha d'haver un redactat molt clar en aquest sentit. O sigui, no pot haver un redactat que es presti a confusions. Ens entenem que ha de ser el director de la Plasecta, qui tingui l'última paraula en el moment de sonar les alarmes, entre altres coses, perquè si no pot haver situacions certament contradictòries, com que en municipis colindants decidim coses diferents. Per tant, en aquest sentit, crec que ha quedat molt expressat i entenc que amb el redactat definitiu recollirà. És per això que els municipis asseguren encara s'està en una fase inicial i que el pla no tindrà validesa sense les inversions necessàries. Sobretot és un informe inicial, però clar, lògicament, si no hi ha una partida econòmica, lògicament tota aquesta feina no té sentit, no? Exigim aquesta inversió per part de la Generalitat i sobretot insistim també en la formació a la població i en la informació. Unes esmenes que han estat ratificades aquest dimarts per la Comissió Plenària de Protecció Civil, juntament amb l'actualització d'altres plans d'emergències de Catalunya.